Vale. Nosaltres, des del grup municipal, hem estat treballant en, en els pressupostos, hem presentat esmenes tant a les ordenances fiscals com, com als pressupostos de, Mataró. En quant a les ordenances fiscals, vaig fer la meva intervenció, ja vaig deixar més les línies que nosaltres, o per les línies per les que nosaltres no aprovàvem l'aprovació inicial de les ordenances, i bàsicament és que nosaltres no creiem que la política que està seguint el govern socialista sigui l'adequada. El que no pot ser és que utilitzi la política fiscal per pel seu benefici electoral. Llavors, el que no pot ser és que els dos primers anys, com ja va fer el mandat anterior, pugi desmesuradament els impostos, i just els dos anys anteriors el que faci és congelar-ho. Nosaltres entenem que això no respon a les necessitats de la ciutat, sinó que respon a les necessitats de la seva estratègia electoral. Igual, creiem que ja es va pujar el IBI fa dos anys un 8%, l'any passat va ser un 6%, llavors aquest any no toca només congelar. Aquest any que hi ha hagut una pandèmia, que les famílies ho han passat molt malament, el que nosaltres demanem és una baixada de l'IBI. Demanaven també exempcions o bonificacions o subvencions en els guals per la gent que sigui discapacitada. Demanaven també que tot aquelles reserves de plaça que s'han de fer al carrer per la gent que sigui discapacitada, doncs que també estigui bonificada, perquè no pot ser que aquestes famílies que tenen una gran despesa, doncs en cadires de rodes, en grues a casa seva, per transportar els malalts, doncs que a més hagin de pagar d'una reserva al carrer. Demanem també, en quant a comerç, la bonificació als aparcaments públics de mitja hora quan vas a aparcar perquè vas a un comerç, i igual també per la zona blava. Llavors, en quant als pressupostos, demanem també, més o menys són les mateixes reivindicacions que hem presentat al Parlament. En quant a seguretat, nosaltres hem demanat sempre més policia local. No complim els ratis que són recomanables pel número de policia en funció a la nostra grandària de ciutat. Demanem més càmeres de seguretat, hem demanat drons, hem demanat auditories a la policia. Sempre ens han dit que no, i bueno, nosaltres ho hem tornat a presentar perquè pensem que és el camí per tornar a la seguretat i per evitar les ocupacions dintre de la ciutat. I una altra reivindicació que portem en termes d'economia és que els hem demanat, que això ja ho hem portat alguna vegada en el ple, però el que hem demanat puntualment i precisament és que la nau Can Marfà, que està al costat del Museu de Tèxtil, que sigui utilitzada pel Tecnocampus, que es rehabiliti i sigui utilitzada pel Tecnocampus per tenir dintre, doncs, a totes aquelles empreses del món tèxtil, aprofitant que tenim el Museu del Tèxtil, doncs, que vulguin emprendre o que ja estiguin al Tecnocampus, que vagin a Can Marfà. Això per què? Doncs, parlant amb el Tecnocampus, tenen tots els despatxos o totes les instal·lacions les tenen ocupades. I el que necessitem a Mataró per acabar amb l'atur tan gran que tenim i per acabar amb la inseguretat és que vinguin empreses, que la gent tingui feina i que la gent pugui tenir un projecte de vida i pagar-se un projecte de vida. Així no necessitarem tants diners, doncs, per ajudes socials, per vivendes socials, perquè la gent ella mateixa, amb els seus diners, podrà escollir on viu, on viure, i poder pagar les escoles i poder pagar la sanitat i totes les seves necessitats bàsiques. I, bueno, reivindiquem també la zona blava, i hem demanat també un fons pels malalts d'ELA, que ara mateix no tenen o no poden disposar de servei d'atenció domiciliària, ni disposen de fisioterapeutes, i són malalts que tenen un grau de discapacitat, són molt alt, el més alt que hi ha, i llavors el que hem demanat és un fons per aquelles famílies de Mataró que, bueno, que pateixen ELA, desgraciadament, doncs que puguin tenir una ajuda amb un servei d'atenció domiciliària i que puguin també tenir un servei de fisioteràpia
per millorar-los la vida. No pot ser que l'única solució que s'estigui donant avui en dia als malalts d'ELA sigui l'eutanàsia. Llavors, volem que tinguin una vida justa i no només un amor, una vida digna i no només un amor digne. Volem que, mentre visquin, doncs tinguin una vida digna. Ens han acceptat absolutament res. Ens han dit que van en la línia, que hi ha coses que ja les estan fent i altres coses que s'ho acabaran de mirar. Van tenir una reunió dimecres, em van comentar que divendres m'enviarien el document i encara no he rebut a data d'avui. El qual no puc dir... En principi em van dir que no ens ho acceptaven i que hi havia coses que ja les estaven realitzant. En principi, nosaltres, si no ens accepten cap esmena, el nostre vot serà negatiu. No hi ha hagut cap canvi i no hi ha hagut cap intenció de negociar amb nosaltres una altra posició del pressupost. El qual, bueno, ells des del principi estan utilitzant el seu rodillo, la seva majoria, i saben que no necessiten a ningú, llavors saben que no han d'acceptar cap esmena de ningú que no vulguin.